Va, anem cap al Coll de Rebell a buscar el... com es diu aquest? En Ballús i la Bruna. Bon dia. Bon dia. Què tal, com esteu? Com heu dormit? Hem dormit... Jo regulero. Jo també. Jo m'he despertat a les 5, no va ser perquè no podia dormir més. Bueno. Que podíem haver pujat a les 4 o així, amb una mica de lluna, que està bé. Quant temps fa que no pujava a Matagalls? Ui, Jo un mes. jo un any. Un mes, sí? Un any. Un any? Tu? I sempre hi pujàvem per l'altra banda, que sí. Per aquí he pujat alguna vegada i la veritat és que és més maco aquí. És la banda gòtica. La banda gòtica. La de baix és la romana. Clàssica. Però aquesta d'aquí és collonuda perquè és tota la fageda. Molt guapa. Bueno, Adrià, quan has tret l'últim disco? Fa... Bueno, l'últim disc, el que tocarem avui fa... prop d'un any. Crec, no? Més d'un any. Un any i algun mes. Però no és l'últim disco que has tret. Vaig treure un altre d'electrònica que avui no tocaré. Que el tocaré aviat a Mataró. Quin dia? Encara no és segur. A l'abril, segurament. A l'abril. Sí. És un altre format ben diferent. Tu, Bruna, et dediques al cello? Sí, toco amb altres grups també i també treballo fent espelmes. Ah, vale, amb l'Edu. Sí, Sí. sí, Ah, però toques amb grups de música popular, diguem. sí, ara mateix sí. Fa... A la mar, no? Sí, amb la Mar Pujol, amb Faneca i amb Gresca i amb... Ah, avui la Mar Pujol era el 9-9. Ah. Sí, sí. Però bueno. Jo, va, així ja... Esperem que el vent ens deixi s'escolti alguna cosa gravant. Home, el que és la imatge sortirà molt nítida, Sí, fa un dia... Hòstia, sí. Bon dia. Sí. Ara hauràs de tocar una cançó, Hòstia, no sé jo, estic molt adormit jo. Què tal? I vosaltres? Molt bé. Sí? Què? Una altra vegada. Ja, no es veiem mai. Aquells guants de l'altre. No havia pujat mai per aquí. Jo per aquí ben bé no, tampoc. Però és el que deia, perquè depèn de qui hagi de venir, és molt bona idea. Sí, és ben dret, i, bueno, és maquíssim, i passes per un parell de fonts. Bueno, també hi passem per aquí, no? El mosquit, pot ser? Els llops poder passem aquí. Els llops. I mosquits és l'altra que és més dreta. Els llops. Aquest camí és nou per mi. És la pista de jeep que puja fins a Coll Pregón. I me l'apunto per altres vegades perquè veig que és super accessible. Pot pujar gent que tingui menys mobilitat i tal. L'únic que estic ultimíssim, perquè com que demà faig altra cosa estic com caminant lent i m'han deixat en la misèria. No hi haurà vídeo d'en Ballús pujant. Primeríssim pla. Ah, vols... No, que després em desmonetitzen. Ja, no hi hauria... Bueno, tu, pues, si vas a cagar, els guants me'ls tornes. Sí, sí. I tant. Preneu la marxa. Som-hi. S'ha d'enterrar, diuen. L'estómac s'ha d'enterrar. S'ha d'enterrar després. Dic a ximba. No sé per què em surt així. Tu què dius? Bueno, sí. Dentro vídeo. Bé, ha passat una cosa molt bona, que ha vingut una persona que no coneixem de res,
que ha vist el cartell i s'ha apuntat i ara ens ha atrapat pujant. Aquest és el Moncho. I a mi, de veritat, és que em fa molta il·lusió això. Ja és el més que pot passar, que aparegui gent que no ho esperaves. Oi, que me'n trobo en cul. Ui. Vam anar allà i es va ficar als bars, d'un bar cap a l'altre. No vam veure ni el poble, ni vam fer cap fill. Cello, violí i fundes d'això i arcs, i cordes, tot és molt... Una parada un sí? Portes 10.000 euros a l'esquena tranquil·lament. No, més. No caiguis, Riqui. Sí, tu que ets el pare de l'Adrià, el consideres un fill sorollós? Doncs mira, fa més fressa la nit que no pas de dies. No, sí. El soroll depèn de molt carinyo que l'escoltis. Es converteix o en fressa, o en distorsió, o en cosa agradable. Vol dir que... Ell ho lliga bé, això de la fressa. És una llàstima que el teu conjunt estigui desconjuntat, Perquè jo també per aquí, els acordeons diatònics aquells, quedarien tan bé, les corrandes. Bueno, jo més aviat canto que no pas toco, però la veritat és que, hòstia, l'acordió és molt ben parit, Sí. Jo ara en tinc dos de diatònics, del meu besavi, que estic buscant algú que me'ls arregli. Tenen 100 anys, són molt macos. Has de demanar la guida o... Sí, m'han passat contacte, però encara... Ja et trobaràs, ja. Bueno, jo també hi ha una... Sí, si no ja t'ho Hi ha una mossa, la Marta, la dona d'en Xevi, d'en Xevi Croses, que també el toca, i és d'Arsèguel, i allà els seus contactes i els... Jo vaig anar a la festa d'Arsèguel, aquesta abans ho he dit. Sí. També he anat alguna vegada, està bé, molt bé. Es fa llarg, però és molt guai, està bé. Sí, jo crec que hi tornaré. Està bé. Ja sóc a Collpregón. Vinga. I ara cap aquí dalt. Sí, va. No us espanteu que no dura, això. Sí. Pues sí. Sí, és aquí. Bueno, qui estava pujant té molt per pujar encara. Així que, vinga, monten sus trastos. No, és aquí, El concert és aquí. Ah, no, però jo vull dir... Em pensava que volies dir, doncs pugem cap a dalt. No, perquè té molt de tros aquí. Sí, em faria il·lusió... I aquí estarà poder una mica contra llum, no? Coreografia. Digue'ns a on. No, ho deixo... Però només que... Merci, Garcia. Enviar-nos aquí dalt. I tots per venir. Perdó que sigui aquest mòbil, però crec que mouré el... Tenia el plano perfecte. Mouré la unitat mòbil una mica. Vale, pues... Bueno, benvingudes als Matagalls Sessions. És la 5a vegada que fem això. Cada dia som més gent i sempre hi ha algú que no coneixem. I això seguirà sense ànim de lucre fins que trobi la manera de lucrar-me'n. Llavors us trauré la pasta. I, bueno, Adrià Ballús, Bruna González, pues endavant. Merci. Deu-li canya. Ja tindrem l'helicòpter aquí. Ja és...
profunds, nítits i cristal·lins, que no em crec que no vegin el que hi ha aquí dins. Sigui de foc o de gel o de dolça mel, resistirà el temps, resistirà el vent altre cop. Aquestes mans no són de fang, veig la sang. Que estan palpant, no tenen por, no porten guant. Sigui de foc o de gel o de dolça mel, es cremaran i lleparan-se i mantindran els ulls. Merci. Molt bé. Avui sí que el so és el que és. El local us agrada? Sí. Posen l'aire condicionat una mica fort. De la seva obertura, massa detallada per ser artificial, massa vella per ser real.
que es troben a la més dura fermesa, a s'aparta per por a la nuesa. Merci. Vols que passem pàgina? No, bueno, Com vulguis, Si em fas un senyal... vale. Merci. Aquestes eren de les antigues, del CD Onades, i ara en tocarem del que tenim, el CD conjunt. Plantes al pou i esquerdes al sostre. A veure. Bueno. Per parlar de les entranyes de la bèstia recorren les tenebres i l'infern. Travessen la foscor de la nit, somien un gran desert apocalíptic, criden contra els murs d'un laberint.
entranyes de la bèstia recorren les tenebres i l'infern. Travessen la foscor de la nit, somien un gran desert apocalíptic, lluiten contra els murs d'un laberint. Deixen enrere la llum i mil meravelles, el ritme s'accelera i augmenta la intensitat. I segueixen movent el cap amunt i avall, com posseïts per un ritme obstinat. Deixen enrere la llum i mil meravelles, el ritme s'accelera i augmenta la intensitat. I segueixen movent el cap. La nena s'accelera. Na, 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 na. Aviam, com gestionem això? Ens arrisquem a que torni a passar, posem més pinces i ja està? Sí, no? I es pot posar simplement un tronc aquí i més pinces. Ja tinc més pinces, Si no te l'aguantem, No. A veure, m'aguantes? L'ordre. L'ordre de les cançons sí que... Ara, de moment. Bueno, fem una pausa. Go! Des del segon, el que dèiem. 1, 2, 3. Surten a la gola del llop per parlar de les entranyes de la bèstia, recorren les tenebres i l'infern. Travessen la foscor de la nit, somien un gran desert apocalíptic, criden contra els murs d'un laberint. Deixen enrere la llum i mil meravelles, el ritme s'accelera i augmenta la intensitat. I segueixen movent el cap amunt i avall, com posseïts per un ritme obstinat. Deixen enrere la llum i mil meravelles, el ritme s'accelera i augmenta la intensitat. I segueixen movent el cap amunt i avall, com posseïts per un ritme obstinat. Quina ve ara? Ara, digue'm en dues i ja me les dic. Val. Símbols i el bosc. Perquè allà no la fem. Aquestes dues.
I el bosc. No, tranqui. Bueno, hi ha els protectors que imiten el paper. Dic, potser el seu tripulant. I a més també evita el reflex. Sí, vale, tot això no. Tindria més bé una pantalla així, que no pas. Però amb la tablet ara amb aquests protectors que es miren el paper també va molt bé. Sí, però l'e-book per mi té la consistència. Clar, que sí, és molt més agradable visualment. Ara fem símbols. Sanar per no matar, ferir per no morir, sang que corre endavant. Un àngel no ha nascut al cel i rau a l'ombra de l'Avern.
persona, vols que magnetitzen, estabilitzant la vida. Fantasies que coexisteixen en un món que defuig d'elles i que les utilitza per convidar-nos a indrets recòndits a la llunyania, on els miralls són més nets i reflexen més clarament els punts febles i familiars que l'oblit no pot perquè no vol oblidar, i reflexen més clarament el dolor que la memòria recorda amb paraules que esdevenen massa innocents per abarcar i contenir el patiment, deixant d'explicar-nos la magnitud de la vida i s'escola per la percepció, oferint-nos ficcions reals i sorprenents. Merci. Al final hi havia una veu que no he fet jo i que no l'he fet. El bosc. Sobre aquí al davant un buit profund que ens intriga i atrau, una vibració que cobreix la natura d'un cimbreig digital. Dins d'un bosc tan estrany pots esdevenir qualsevol animal. Rere aquests vegetals s'hi amaguen colors que ara estan amagats.
qualsevol animal. Merci. Oh, Guai. el canal, saps? Busca brillant. Després què ve? Busca brigall, Els he dit que se m'han oblidat. en canal... Home, jo crec que si mai vols venir a fer la sessió, el fet que hagis vingut et dona molts punts. Sí, no? Per a tenir la teva pròpia. Bé, bé. No m'ha sortit el fons. Bueno, ens arriscarem amb aquest plano experimental. Busca brigall en canal. I al carrer. Merci. despullat davant d'algú a qui veia despullat. Ara ningú no m'abriga, si no l'abrigo abans jo. De fet, tota la roba deu estar cosida per algú que havia patit fred. I si la calor cura el dolor que l'hivern
la pell dels altres. Acostuma a ser un mirall o de travessar. De fet, la pell dels altres acostuma a ser un mirall o de travessar. Merci. Un canal. Per si apures. Sí. Ah, t'agafo el paper. Ai, no, és de 2 pàgines. Massaguera interior, alguns altres dibuixo, carta de l'arxivació, per fer-se reals. Les capses que s'arrecien i seguien, és espais desolats, oberta un camí i uns pocs. L'oració desperta, veu la persona oberta, amics que coneix l'esperit de la seva carta, i és el contrast més així, treballant tu decideixes per fer tot aquell sant, és el cor que tinc de dir de barman i terrasseros que passen les hores sota el sol observant la gent atrafegada, música de bon lladre de secretes de cerveses els seus silencis, el procés per avançar és un joc de ment, la gent de mercat, l'èxit transparent fa sense freds negociar, han de ser aquí de rutina constant, tradició respecte a les evidències, aquí les diferències se poden perdre, pròpia identitat, anys treballats, aquesta recessió.
Merci. Bueno, moltes gràcies per venir a tocar, Ara, qui és tot... O sigui,
Te la... Però em Vale, sembla doncs. que me'l poso davant. No, en sèrio. Que no, que no. Que no, que a darrere et tocarà les cames. No, però prova-ho, perquè ets més alt que jo. Sí, sembla que festegi. Vagi bé. Vale, igualment. Gràcies de nou. A tu. Bona baixada. Bon cim. És una broma, vull dir, he volgut que fos aquí per al monolito. Bueno, Ballús, bon vent. Moltes gràcies. Ha sigut, bueno, Va ser molt guai, ja. molt guai. Aquí sempre seràs benvingut perquè no hi ha entrada, bàsicament. Ja hi vindré més. Ai! Vinga, adeu.